res, començarem. Bones tardes a tots. Som la Bàrbara Llitera Sureda, coneguda per la Barita Targera. Però també som, i amb molt d'orgull, Catoia, Racona i Caraca. Perquè per jo són molt importants les arrels. I vagi on vagi, seguiré sent el que som. Quan em van proposar fer el pregó, en un principi em vaig apurar un poc, ja que per gent com jo és una responsabilitat i un orgull poder-ho fer. Després d'un primer moment de susto, no vaig tenir cap dubte. Endavant vaig dir, ja veurem què dic. Segur que si no em surten les paraules, diguent un visc a Sant Bartomeu i un visc a Cap de Pere, ja n'hi ha per encetar les festes. Després vaig pensar que havia d'escriure qualque cosa que tingués un sentit per jo i que segur que si no m'escrivia no em sortiria bé. Gràcies, senyor Batlle i regidora, per donar-me l'oportunitat i responsabilitat de fer aquest pregó. Un pregó de festes es pot fer de moltes maneres i totes són molt vàlides, ja que cadascú diu allò que pensa de les festes i del seu poble. Però està clar que els sentits i els sentiments són els ingredients principals en tots els pregons. Jo no m'he pogut desviar d'aquests ingredients a l'hora de preparar aquest pregó. Cada vegada que intentava escriure qualque cosa, el que me venia al cap era un desbordament de sentiments, sensacions que he viscut i que, malgrat siguin repetitius, és en definitiva el que nosaltres som i amb orgull el que hem de continuar sent. Cap de Pere, Vilanova i Vila-roja. Jo xerraré més de Vila-roja, ja que és on he nascut i crescut. I malgrat que des de que em vaig casar visc en el carregador, sempre que pas per la creu i davall pel carrer nou, tinc una sensació de seguretat. Som a casa meva. Estic protegida. Aquí no me'n pot passar res dolent. Em sento bé. Abans de donar el surt de les festes de Sant Bartomeu, però vull comptar un parell de records de les meves vivències a Cap de Pere. Vivències que segur tots teniu i que si feis una mirada enrere vos entrarà una espècie d'enyorança agridolça. Hi ha coses que recorda quan era petita i encara enyora. Record les olors de Cap de Pere, el pa de Can Casellas, el cafè de Can Maia, l'olor de mandarina d'estaranger de Can Meu Padrins de Vila-roja, el meu padrí Agustí Catoi i la Barbara Racona. I com no, l'olor a llet de Can Ostra, sempre n'hi havia tanta. Mon pare, en Miquel Catoi, era lleter i mon mare, n'Antònia Bergera, la madona de la llet. I el meu germà, en Agustí Berger, i jo, els lecheritos, com deia l'home en Joan del Font. I l'olor de xutxes de Can Serra, qui no se'n recorda? El gust que recordo és el menjar blanc de la meva padrina Catalina Caraca, les quanoles que xupava el meu padrí Miquel Berger, i sense la dia i esclamar del bar al recreo, des diumenges cap vespre. No n'he tornat menjar de tan bons. Es cortes de gelat de Ballana de Can Patilla i les coques de les meves ties Margarida i Antònia Catoies. Les vistes en què he crescut, el castell sempre present, les estimades cases noves i l'escola de Salsinar. Record renou com el de la ferreria de Can Pere Joan, que cada matí em despertava, el del camión de gama que venia a cercar la lleta que nostra, i qui no ha sentit el renou que fan els paperins de les festes el dia que sona la música quan el vent les mou, i deia, quina fresqueta que farà avui. Record, amb una dolç de nostàlcia, les vivències de petita a Vila-roja. Podria estar tota la vetllada contant coses que record, però crec que de sabreu i vos en contaré una de resumida. Anar a cas meu padrins de Vila-roja suposava passar per cas Pelats, entrar a casa tia Freda i dir-li bon dia, anar a veure que cuinava sa tia patrona. Que bones que eren aquelles coques de quarto. Passar per cas meu tios Margalida Catoia i Agustí de Campfang i partir amb sa meva cosina petita cap a cas meu padrins.
No sé com, però quan sortíem coincidíem amb la Barbie Mongola, que mos deia sempre, com anant nines. I continuàvem fins a les carrers de Sant Madalà. Oh, Madafi de Vera mos esperava sempre de fora de casa seva per fer-mos un escolt. Passàvem per la taulera i normalment mos trobàvem amb les Miqueletes les gatoves. Després anàvem a can meu tio Antoni Gatoia i Jaume Galvis a cercar la meva cosina Xisca Gran. I ja érem a l'escarrer de Sant Gregori, on trobàvem a la tia Catalina de Sant Gregori. I baixàvem fins a Can Trobat, per cuir carrer ciutat i torna a mi cap a Can Nostra. He volgut contar aquest passeig de petita no pel passeig en si, sinó per la importància de recordar les persones i els seus malnoms. Abans tothom sabia qui era qui per el seu malnom. Crec que els malnoms són part important de l'identitat d'un poble i que no s'ha de perdre. Són les nostres arrels i els hem de conservar. Com he dit antes jo, som Caraca, Racona, Catoia i Vegera, els meus quatre padrins. I a més, de Cap de Pere. Com no puc jo no estar orgullosa de qui som? Com no podeu vosaltres estar orgullosos de qui sou i de d'on sou? He de recordar algun dels sentits amb els quals he crescut. Segur que tots vosaltres en teniu. Aquests sentits i sensacions mos fan ser el que som. Un poble és el que la seva gent vol. I jo vull un poble sensat, que no perdi les sensacions dels sentits que el fan singular i atractiu. Les festes de Sant Bartomeu 2015 han de començar. I des d'aquesta sensació dels sentits les heu de disfrutar. Les festes són sentits i sentiments, o dit d'una altra manera, de què disfrutam les festes, en què disfrutam les festes i en qui disfrutam aquests dies de festa. Quan era petita, jo disfrutava destruir les festes d'una manera molt especial. Supos que la innocència et fa veure i imaginar coses que ojalà les continuàssim sentint igual sempre. De joveneta, les disfrutaven les amigues fent innombrables plans que de vegades sortien i altres no tant. D'adulta, les disfruto fent allò que m'agrada, participant en tot el que puc, menjant, beguent, ballant i xerrant amb coneguts, amics i familiars. Les festes se viven de moltes formes, són un dia per disfrutar i segur que tots trobareu alguna activitat per participar, des d'anar a l'ofici fins a voltar el poble a la diana florejada. Hi ha un ventall de coses per poder fer. A les festes de Sant Bartomeu hi trobareu moments per ensumar-les. Segur que també trobareu moments i molts per veure. Heu de tenir un poc de coneixement amb això. També hi haurà moments de mirar-les, moments d'escoltar-les, sobretot escoltar bona música. I moments per aferrar-vos, tant sigui votant, ballant, com per saludar-vos en sa mà o amb besades. Vos convido a sentir en mayúscules, les festes de Sant Bartomeu 2015. No puc acabar sense donar les gràcies al meu amo, en Juanjo, i al meu fill, Toni Miquel i Esperança Rocha. Sense vosaltres no seria ningú. I ara llegiré una glosa de mon pare. Que crec que pot ser el surt de les festes. Arriba la festa s'engalant el poble i l'olor de murta encisa l'ambient. Prenguem xocolata, beguem aiguardent, mengem encimada i anem a l'onada de vida xalesta i disfrutem alegres l'aconteixement. Visca Sant Bartomeu! Visca! Visca!